Doncs vinga, som-hi. 5 idees bàsiques. A veure, la primera, que van amb fotografies, un interculturals, que és el que es porta ara. A veure, de fet, interculturals sembla que vull dir llunyans. No, llunyanes no, perquè jo estava fent un cafè aquí al costat, el 50% de la gent que hi havia al voltant eren de cultura musulmana. Vull dir que, vull dir llunyà, res, molt proper. Estava llegint el català d'una novel·la fantàstica d'una nigeriana que explica les seves experiències biracials als Estats Units, també. I, per tant, és una realitat molt habitual. Però bé, anem per feina. La primera idea que jo considero bàsica és que si els nanos han d'aprendre a escriure, hem de dedicar temps a classe a escriure. Potser ho trobem molt obvi, tant de bo, però hi ha un discurs que jo crec que està bastant instal·lat encara a l'escola, que diu que dedicar temps a escriure a l'aula és perdre el temps, és molt costós, que s'ha de dedicar més temps a fer gramàtica, a fer ortografia, com si l'ortografia fos una cosa que no tingués res a veure amb escriure. És a dir, fer regles, explicar regles, fer exercicis, tancats, omplir buits, conjugar verbs, coses d'aquestes. No? Perquè escriure doncs, és una cosa que l'alumne no pot fer a casa. I a veure, aquest argument és molt perillós, perquè el que fa és treure la pràctica d'escriure textos de l'horari escolar. I llavors els nanos potser sí que ho fan, ara més que abans, perquè tenen més oportunitats per fer-ho a internet, però potser no. I en qualsevol cas, si ho fan, ho fan sols. I aquest és un problema. És a dir, la millor manera d'aprendre a escriure és posar-te a escriure amb altra gent que en sap i poder parlar i treballar junts veient com ho fan. Per tant, és molt important dedicar temps de les hores de classe a escriure. No cal que siguin sempre els espais de llengua, poden ser també els espais d'altres assignatures. De fet, ja sabem que escriure i llegir és tan important perquè és, òbviament, un instrument bàsic, és l'instrument més poderós, no? Però aquesta és una idea essencial. Després entrarem en matisos i veurem que escriure és una cosa complexa, que inclou activitats més petites, i ja parlarem que escriure és planificar, és textualitzar o redactar, si voleu redactar, i és revisar. De fet, podríem veure escriure com anar amb bicicleta. Anar amb bicicleta té coses diferents. Una cosa és saber fer anar el manillar, saber fer anar el manillar, una altra cosa és pedalar, una altra cosa és no perdre l'equilibri. Són coses diferents. No? Llavors, si vols aprendre a anar amb bicicleta, doncs has d'aprendre a fer les tres coses. Encara que necessites fer-les conjuntament, les pots aprendre a fer per separat o les pots treballar per separat. No? Llavors, la idea d'escriure és el mateix. No? Una cosa és planificar, després ho veurem, una cosa és redactar, una altra cosa és revisar. I el que és més important és planificar i revisar. Planificar i revisar a l'aula. Escriure, redactar porta molt de temps. És una cosa que també la podem fer de tant en tant, a classe, però és una cosa que podem deixar que alguns alumnes la facin parcialment fora de l'escola. Però aquesta és la idea molt important, dedicar temps a classe a escriure. És a dir, si escriure és un aprenentatge essencial, si és una competència bàsica o clau o fonamental, però no pot ser que hi fora. Que hi fora i que dediquem el temps a altres qüestions. La segona cosa molt important, escriure en grup. És a dir, aquesta idea que escriure és una cosa individual, suposo que l'hem mamada de la literatura, com que la majoria som lletres ferits o som professors de llengua i literatura, no? I visualitzem les coses de la llengua i de la literatura molt juntes, doncs hem heretat aquesta concepció, aquesta visió, que escriure és una cosa individual. Potser també perquè pensem en escriure com en redactar, com escriure una paraula darrere l'altra, una oració darrere l'altra, en forma de text, i això és una cosa que habitualment la fa una persona sola, la processa una persona sola. Però mireu-vos-ho d'una altra manera, és a dir, mireu-vos-ho en termes de
com van firmats els textos. Els textos moltes vegades no els firma una sola persona, sinó que els firmen diverses persones. Per exemple, en el món de la ciència pràcticament no n'hi ha de textos firmats per una sola persona. La majoria de textos estan firmats per diverses persones. L'activitat científica és una cosa de grup, és una cosa d'equips de recerca que firmen tots. No? A vegades firma una sola persona, per exemple, una carta que la firma, no sé, l'alcalde de Terrassa o l'alcaldessa de Barcelona o una autoritat, i tu penses que ho ha escrit ell o ella. Ell ho firma. Ho han escrit altres persones. Normalment hi ha diverses persones que col·laboren per escriure un text. No? Llavors, realment, en la vida real, aquesta idea d'escriure sol és bastant falsa. És bastant falsa. És a dir, escriure és una activitat social. En el sentit que les idees que hi ha en un text provenen de diverses persones, que diverses persones col·laboren per escriure un text, encara que a vegades no totes surten en la llista, de les persones que han firmat aquell text. De fet, si penseu, per exemple, a publicar un article en un diari, una carta en un diari, doncs vosaltres podeu escriure el text sol i el publicareu al diari, però allà al diari, doncs, a veure, hi col·laboraran moltes persones abans no surti publicada la carta. Hi haurà una persona que decidirà que es publica. Que, a veure, potser no escriu res, però és molt important, té molt de poder, perquè si després no es publica, no la publicaran mai. Després n'hi ha una altra que la corregirà, un corrector, i n'hi ha una altra que l'editarà, que la posarà en un lloc del diari, en paper, perquè surti. No? I els noms d'aquestes persones no hi surten, tampoc, en la firma del text, però influencia notablement el text. Per tant, escriure és una activitat molt social. És a dir, quan estem plantejant això, escriure en parell, escriure en equip, no estem dient coses rares, no estem actuant en contra del que fem habitualment. Aquesta és una idea important. És a dir, el fet que el Jaume Cabré escrivi una novel·la i la publiqui, o que el Quim Monzó escriu un article, un conte i el publiqui, i nosaltres el llegim d'aquesta manera, no és el més general. És art, això. I és excepcional. No és el més habitual. El més habitual és cooperar per fer els textos. No? I per tant, l'escola jo crec que ens l'hem d'imaginar més com una comunitat de gent que coopera, de gent que escriu conjuntament. No? Llavors hi ha moltes maneres de fer-ho, en parella, en equip, en petits grups. Tampoc us ho heu d'imaginar sempre com que, mira, aquesta parella, no, nosaltres dos, ara que som alumnes d'aquesta classe, els farem un text del començament al final i el firmarem tots dos. Podria ser una opció, podria ser una opció. Però una altra opció pot ser, per exemple, que ens ajudem nosaltres quatre, perquè hem de publicar un text sobre què ens agrada menjar, quines coses ens agrada menjar. I llavors el que fem és trobar-nos primer tots quatre a classe, amb el professor que ens ajuda, i fem una llista de tot el que ens agrada menjar, de totes les coses que ens agrada menjar. I després fem un esquema, és a dir, ens dediquem a planificar. I això ho fem conjuntament. No? I després cadascú a casa seva diu, doncs vinga, ara jo faré un esborrany. I l'esborrany el faig sol. El faig sol. I després torno a classe i vinga, doncs ara treballem per parelles i tu llegeixes el meu, jo llegeixo el teu i ens diem a veure què ens agrada i què no ens agrada del text, no del menjar, i quins errors hi hem trobat i si ho he entès o no, si ho hem entès o no. I després amb la informació que hem adquirit el nostre company, doncs fem la reformulació i acabem el nostre text, per exemple. Doncs això seria escriure en parella. Per tant, quan parlem d'escriure en equip, no estem parlant sempre de fer un text entre dues o tres persones, sinó de cooperar de diverses maneres. No? Hi ha molts motius per fer-ho. El motiu més poderós, és a dir, un motiu que he explicat és aquest, que la manera d'escriure socialment és en grup, no és individualment. No? Llavors hi ha un motiu molt important psicopedagògic, que és que doncs, bueno, seguint doncs, principis socioconstructivistes, vivoxquians, zona de desenvolupament pròxim, una concepció doncs, constructiva del que és l'aprenentatge, ja sabeu doncs, que aprenem en situació, quan una persona que en sap més que nosaltres ens ensenya nosaltres com es fan les coses, nosaltres les copiem, quan cooperem. Per tant, la situació de posar diversos nanos a treballar en equip, a escriure un text en equip, és una situació
potencialment interessant d'aprenentatge. És a dir, els nanos aprenen realment. No? És a dir, aprens quan estàs amb un altre al davant d'un text llegint-lo i veient com l'altre l'entén i dius, ah, mira, tu l'has entès d'aquesta manera, per tant jo l'he d'entendre d'aquesta manera. Ah, has fet una llista, ah, mira, doncs jo també faré una llista per cridar. És a dir, aprenem per imitació, per veure com els altres fan les coses i aprenem molt més que no pas si estem sols a casa fent-ho. Perquè, clar, l'altra cosa és quan estem parlant d'escriure, no estem parlant només, després m'hi referiré amb més detall, no estem parlant només de posar una paraula rere l'altra i de fer-ho ortogràficament i sintàcticament correcte, que també són coses molt importants, sinó que estem parlant d'aprendre a posar idees en ordre d'una manera coherent, d'una manera raonada, que tinguin sentit. Aquesta és una altra cosa important. Però aquesta és una cosa que no m'hi vull posar, perquè és més teòrica, però jo diria que hem d'assumir que és molt normal que aprendre a escriure sigui molt difícil. És a dir, estem parlant d'una cosa molt difícil. Estem parlant d'un aprenentatge molt complex. Hi ha uns psicòlegs canadencs que diuen que assumim que, per exemple, i jo diria que tots nosaltres ho assumim, no? Oi que esteu d'acord que una persona als 16 anys que té el graduat escolar, que ha fet la bàsica completa amb unes notes correctes, si voleu, sense ser cap gran cosa, ha de poder escriure no sé, una pàgina de text, 300 paraules, dient si li sembla just o no que els fanàtics del Barça puguin anar al camp de futbol amb un estelador o no. Ho ha de poder fer. Hauria de poder escriure un text d'aquestes característiques i que l'entenguessin 7 milions de catalans. Oi que ho hauria de poder fer, amb 16 anys? Esperem l'escola que pugui fer això. No? Doncs això, ens diuen aquests psicòlegs, hi ha molta gent que no ho sap fer. Això ja ho sabem també, molt més que el petit percentatge de suposats analfabets que hi ha en la nostra comunitat. Però bé, jo vull dir una altra cosa. El que vull dir és que això, que considereu tots que una persona de 16 anys hauria de ser capaç de fer, d'escriure un text dient, jo crec que un seguidor del Barça hauria de poder anar amb la gent que volgués al camp, que això no és cap delicte, doncs això és tan complicat mentalment, cognitivament, com portar la comptabilitat d'una empresa petita, o com fer una coreografia de ball, o dissenyar els panels d'una petita casa, diuen els psicòlegs. I fixeu-vos que aquests tres exemples mai de les maneres els demanaríem a una persona de 16 anys que acaba de sortir de l'escola bàsica, i esteu d'acord. I en canvi tenen el mateix nivell de complexitat. Per tant, a veure, és molt comprensible que hi hagi nanos als 16 anys que no sàpiguen escriure. En el sentit, és a dir, no ho hem fet prou bé, d'acord, hem de treballar per fer-ho millor, d'acord, però estem parlant d'una cosa molt difícil, no? Perquè clar, el punt de partida que tenim és, bueno, l'escola fracassa, no la catalana, tota, l'espanyola, la francesa, tota, perquè els nanos no saben escriure. Efectivament, però és que ens hem posat un objectiu molt, molt ambiciós, molt, molt ambiciós, i això ho dic més aviat perquè ningú es desanimi, per assumir que és una tasca complexa. És una tasca, a més que no s'acaba. Vull dir, fa 15 dies era a Mèxic en un congrés de llegir i escriure a la universitat on hi havia gent de tot el món, que explicaven com ensenyen a escriure a la universitat. A la universitat. Des de l'MIT fins a Stanford University, totes les universitats del món. Per tant, vull dir, la idea aquesta també que escriure és una cosa que se n'aprèn a primària i ja s'ha acabat, és tremendament ingènua. Constantment estem aprenent a escriure coses noves. Imagino que tots vosaltres esteu aprenent a escriure missatges de WhatsApp o de Messenger. Esteu aprenent a escriure una altra modalitat nova d'escriptura que ha sortit ara. Estem constantment aprenent. Per tant, bueno, tanco un parèntesi, perquè aquesta és una conferència pràctica i estem parlant d'això, escriure en parella en equip. Per tant, un segon principi bàsic que jo posaria, la millor manera d'ensenyar a escriure als vostres nanos és crear situacions en què han de col·laborar. No és fàcil. A primària és més fàcil potser perquè hi ha una dinàmica que a secundària. És més complicat perquè ja s'ha encursetat, disciplinaritzat, per disciplines diferents és més difícil. Però quan dic que és difícil, vull dir que has de saber organitzar-ho, has de saber formar les parelles, canviar de parelles, donar tasques molt explícites, després m'hi referiré
amb més detall. Tercera idea, qui en sap més s'ha de posar a escriure amb qui en sap menys. És a dir, la col·laboració ha de ser en tots sentits i sobretot estic pensant en els mestres, no? Que ens hem de posar a escriure amb els nanos. És a dir, hem de modelar, hem de donar exemple. Intentaré buscar, perquè aquest matí no he tingut temps, una llicència d'estudis de fa molts anys, d'aquelles que la Generalitat torna o tornava, no sé, més ara m'he mirat de fa poc, però bé, una col·lega de recerca durant molts anys, una professora de primària, la Pilar Casaller, que va fer un treball ja fa alguns anys, abans que arribés internet, sobre com ensenyar a escriure als nanos de primària fent, doncs, això, un petit llibre, no? I ella va dedicar mig curs amb els nanos a fer un llibre, no? I fer un llibre era, doncs, que els nanos anaven escrivint textos, no? I una de les imatges que m'ha quedat enregistrada d'aquella experiència que vam tenir fa molts anys era com ella explicava, doncs, que es posava davant dels nanos a la pissarra i començava a escriure, no? I estava buscant idees. Estàvem parlant precisament del menjar, no? De què m'agrada menjar. A mi m'agraden els macarrons, a mi m'agraden les patates fregides, no? Doncs ella es posava a la pissarra, ho escrivia, i mostrava als nanos com es fa, la cuina de l'escriptura, la mecànica, no? com es fa. Això és molt important, no? És com que algú que en sap t'expliqui com es fa. No? De fet, ensenyar a escriure no és gaire diferent de... O aprendre a escriure no és gaire diferent d'aprendre a cuinar. Llavors, quina és la millor manera d'aprendre a cuinar? Posar-te amb una cuina, vos preparo un cansal, i no, ja està. Hi ha gent que n'aprèn amb un tutorial a YouTube, això també és veritat. Hi ha gent que ho fa molt bé, d'aquesta manera, no? Però ja diria que la majoria part de la gent, però més fàcil, entrar a la cuina i veure com fas. Per tant, amb una escola que hi ha que en sàpiga d'escriure, no? Els que en sabem més són els mestres. Segur que tenim moltes limitacions, tots en tenim, però en sabem més que els nanos. Per tant, aquesta és una altra idea que sembla molt important, és que ens hem de posar a escriure amb els nanos. Bé, nosaltres hauríem d'escriure, també. És a dir, si els nanos escriuen tot, o si els nanos escriuen, doncs, per exemple, això, un conjunt de textos sobre quines coses m'agraden i quines coses no m'agraden menjar. Doncs nosaltres fem el mateix. Nosaltres hem de fer el mateix. I no es tracta tant de tenir un text acabat i perfecte, no? Es tracta de mostrar precisament tots els problemes que van sortint, com ho anem fent, com tenim dubtes, com els anem solucionant. Aquesta em sembla una altra idea molt important. I l'últim principi bàsic, que em sembla fonamental, és parlar del que escrivim. Parlar del que escrivim, dialogar, conversar sobre el que escrivim. És a dir, jo crec que també venim d'una època, no sé, potser també per influència de la literatura, que pensàvem que això de parlar és negatiu, que és dolent. És a dir, això de, si estàs escrivint, posar-te a parlar, és contraproduent, perquè com que et confon, no? La llengua oral es barreja amb la llengua escrita i et confon. És fals, és a dir, no hi ha cap recerca que això ho demostri. És a dir, la millor manera d'aprendre a escriure és precisament, doncs, que puguis parlar doncs, amb una persona que ha llegit el teu text i que t'expliqui el que entén, amb una altra persona que està fent el seu text i tu veus parlant com l'està fent. És a dir, parlar és l'instrument més important perquè tu puguis accedir a la manera de pensar d'aquella altra persona i perquè aquella altra persona pugui veure com tu estàs construint el teu text. De fet, parlar és una manera de preescriure, és una manera d'avançar el que escriuràs. Moltes vegades quan estem escrivint el que fem és dir-ho abans, no? O el fet de parlar amb una altra persona sobre el que escriuràs t'ajuda a escriure-ho millor, perquè com que li has d'explicar, t'ajuda a elaborar les idees. Per tant, parlar és molt important, en molts contextos. És a dir, per exemple, parlar per buscar idees, ens posem tots, vinga, què ens agrada menjar? Ja en diem coses, no? Parlar per llegir en veu alta el que has escrit, per exemple, una cosa que està molt demostrada és que si una persona que està aprenent a escriure ha fet un text i li llegeix en veu alta a l'altre, el mateix fet de tenir algú davant en silenci que t'està escoltant,
et fa llegir allò d'una manera diferent i et fa donar-te d'errors que no havies vist abans quan ho llegies sol. Tu que em dius així, que us ha passat això també, no? Per tant, crear situacions d'aquestes a classe en què els nens interactuen entre ells és molt, molt important. Ha de dedicar temps a parlar. També, és clar, es diu que és molt important que els nens parlin entre ells, però també que el mestre parli amb cada nano. Llavors em diuen, home, però si tenim 30 nanos, com ho podem fer això? I aquí comencem a topar amb les limitacions del sistema. L'ideal que se sol dir, que se sol donar d'una classe per ensenyar a escriure, serien d'uns 12 a 15 nanos. Un bon ideal. No hi ha gaire, jo no conec cap lloc on existeix això, això també és veritat. Però bé, està bé saber quin és l'ideal, però saber quines limitacions tenim. A veure, no és cap argument per fer-ho, Vull dir, a mi, clar, quan alguna persona em diu, oh, això no ho puc fer perquè tinc 30 nanos, bueno, llavors què fas? Què fas? Perquè clar, hi seran sempre, Per tant, veure, si vols continuar ensenyant a llegir i escriure com el segle XV, doncs endavant. Tens la sort que no vindrà cap jutge i et posarà a la presó. Si fossis un metge, sí, que donessis un medicament per un grip com és el segle XV, et podrien posar a la presó. Però els mestres tenim la sort, o la desgràcia, que això no passa. És així, no trobareu ningú que defensa, no trobareu ningú en el sentit de cap article. Perdoneu la comparació, no he volgut ofendre ningú. Molt bé, l'altra idea, que no en parlaré avui, no? Que és escriure de la manera que escriu la gent el camí. És a dir, jo diria això. L'escola ha d'ensenyar a fer les coses que fa la gent fora. És a dir, aquest discurs de dir, no, hem de fer servir un portàtil perquè els alumnes aprenguin més, perquè el portàtil és un Ferrari, i el bolígraf és un 600. Això, no. Entrada, amb un Ferrari arribes a uns llocs i amb el 600 a uns altres. Vull dir que amb un portàtil fas unes coses, amb un bolígraf fas unes altres. Les persones tenim dret a poder preferir un bolígraf, a poder preferir un portàtil, vull dir, cadascú pot fer el que vulgui, és legítim. I el que és un fet és que a la nostra comunitat s'escriu amb portàtil, amb mòbil, amb ordinador i amb llapis, i amb bolígraf i de moltes maneres. I l'escola ensenya a fer-ho tot. Per tant, després d'això en parlarem més la setmana que ve, també depèn del context en què estigueu vosaltres, el tipus d'alumnes que tingueu.